Bé, i amb això hem arribat al final de la nostra celebració. Esperem que l'hàgiu gaudit molt, ja que ens hem esforçat moltíssim per oferir-vos un recull de Nadales que ens fessin passar una bona estona. No volem oblidar-nos de donar les gràcies pel seu bon treball a la nostra mestra de música, la Judit, a les mestres d'anglès, Núria i Anna, al Xavi per tenir-ho tot a punt i a tots els mestres i les mestres que han fet possible aquest dia tan especial per nosaltres, als nens i les nenes de sisè i de tots els alumnes de l'escola. I sobretot a vosaltres, per venir al concert de Nadal de l'escola. Esperem que us hagi agradat. Ara només ens queda desitjar-vos unes bones festes i un feliç any nou 2020. Ens trobarem el proper 8 de gener. Bones festes!